Hola, sóc l'Imma Villegas i avui us proposo una activitat per jugar amb els personatges dels contes. Necessitem els personatges dels contes, uns rètols amb els noms dels personatges, bafarades amb el que volien aconseguir en el conte, núvols de pensament amb el que volien en realitat, imatges de portades dels contes, títols dels contes, cartellets amb l'autor, adaptador o recopilador en cada cas, segons si és un conte d'autor o popular, llegenda o història verídica. I una mica d'imaginació. Amb tot això ja podem començar a jugar. Juguem amb els contes 7. Hi havia una vegada. Per començar, agafarem les bafarades i llegirem què volia aconseguir aquell personatge. I els altres hem de dir de quin personatge es tracta, com es diu el personatge i de quin conte és. Però, si ho voleu una mica més difícil, haureu de pensar que no sempre el que es diu és el que es vol en realitat. I llavors buscarem què volia en realitat aquell personatge i ho posarem en forma de pensament. Després, si ho voleu una mica més divertit, anirem a la nostra biblioteca on tenim tots els contes, buscarem el conte del personatge i posarem el títol i el nom de l'autor o adaptador o recopilador, segons si es tracta d'un conte popular o d'autor, llegenda o història verídica. Comencem. Qui volia que les orenetes i les maraselves tornin a la primavera? Les orenetes i les maraselves han de tornar a la primavera. A veure, qui pot ser? Hola, me llamo Gustavo Adolfo Bécquer y soy el autor de Rimas. Mis poemas no tienen títulos, se llaman rimas y están numeradas, tienen un número, pero la gente los conoce con el primer verso del poema. En este caso se trata de Volverán las oscuras golondrinas. Pero yo en realidad no quería que volvieran las golondrinas. Lo que quería de verdad es que me amasen, que mi amada me amase, porque yo estaba enamorada, no me correspondía. Busquem aquest conte, que és aquest, Volverán las oscuras golondrinas. Posem el títol i l'autor. És un conte d'autor i l'autor es diu Gustavo Adolfo Bécquer, com ens ha dit ell mateix. Qui volia navegar i guanyar batalles? Volia navegar i també guanyar batalles? Aviam, qui pot ser? Jo, el capitán pirata. En el cuento dice que lo que yo quiero es navegar y ganar batallas, pero en realidad lo que yo quiero en realidad es vivir en libertad, que me dejen en paz, que me dejen vivir tranquilamente. Y en el mar se puede vivir en libertad, por eso me gusta vivir en el mar. I ara anem a buscar el conte La canción del pirata. Ya está aquí.
José d'Espronceda. I és un conte d'autor. Un altre. Qui volia matar al jinete negro? Matar al jinete negro, un jinete negro. Un jinete és un genet, un senyor que va dalt de cavall. Però era negre aquest genet. Qui volia matar algú? Nosotros somos los bandoleros y reunidos una noche sin luna en el monte, sí, queríamos, nuestro cuento dice que queríamos matar al jinete negro, pero en realidad lo que de verdad queremos es demostrar que somos los más fuertes y los más importantes. Por eso matamos al jinete negro. I busquem el conte del jinete negro que es diu Canción del jinete. I és un conte d'autor de Federico García Lorca. Us diré que si busqueu en el meu canal de YouTube aquests tres que hem fet, el Volverán las oscuras golondrinas, la canción del pirata i la canción del jinete, els trobareu reunits en un vídeo que es diu Cuentos poema de otoño, en llengua castellana. Desitjar sort als veïns. Desitjar sort? Oh, mira que bé. Algú que vol desitjar sort? Els seus veïns? Sí, qui deu ser? Qui deu ser? Bé! Bé! Una cabra? Bé! Ah, és la cabra de Yule. Bé! Bé! I seguim perquè estan en el mateix conte. Qui volia que decorin un arbre a dins de casa? Un arbre! Posar un arbre dins de casa i decorar-lo. Ah, esclar, potser per Nadal. Aquest tampoc ens ho dirà perquè és un arbre i els arbres no parlen. Aquest arbre és l'Yggdrasil. Qui volia que es mengin una cabra? Ui, algú que volia que es mengin una cabra. Qui vol que es mengi una cabra? Doncs jo. Jo sóc Thor, el déu de la tempesta. I sí, vull que es mengin una cabra. Bé, això és el que diu el conte, però en realitat el que vull jo i els meus companys, l'arbre Yggdrasil i la cabra de Yule, és que els humans celebrin que estan vius, és a dir, que no s'han mort, i que recordin els que sí que s'han mort, els que ja no hi són. I el conte, ara sí, d'aquests tres personatges és aquest. Sí, aquest. Festes del solstici d'hivern a Escandinàvia. I és una antiga llegenda d'Escandinàvia, és a dir, que no té autor, és una llegenda. Una altra. Aviam. Qui volia portar regals als infants? Ui, portar regals? Qui porta regals? A Pare Noel? Sí, jo mateix. Em dic Joulupuki. Sí, i soc de Finlàndia. La llegenda del Pare Noel de Finlàndia. I en realitat el que jo volia de debò és fer feliços als infants. El Pare Noel de Finlàndia. I és aquest. Veieu que aquí està el Pare Noel amb la seva senyora i els follets que l'ajuden a preparar els regals. És una antiga llegenda de Finlàndia, com ja hem dit. O sigui que no té autor. Fer una desfilada amb espelmes. Una desfilada amb espelmes. O sigui que
que van caminant amb espelmes a la mà? Pues, qui deu ser, qui deu ser? Aquesta sóc jo, servidora. Veieu quantes espelmes porto aquí al cap? Sí, perquè sóc Santa Llúcia. Sí, i sóc d'una llegenda de Suècia, o sigui que no té autor el meu conte. I sí, volia fer una desfilada amb espelmes, però el que realment volia jo era celebrar que la llum venç a la foscor. S'acaba l'hivern, el dia es fa més llarg i la llum venç a la foscor. Festes de la llum a Suècia, i és aquest, veieu? La noia amb les espelmes al cap. I, com hem dit, és una antiga llegenda de Suècia, o sigui que no té autor. Aquests tres últims que hem vist, les festes de la llum, el Pare Noel de Finlàndia i el solstici d'hivern a Escandinàvia, els trobareu reunits en un vídeo que es diu les festes de Nadal als països nòrdics. Ser monja i viure en comunitat. Ser monja! I viure en una comunitat, no? Amb un hàbit i tot això, qui deu ser? Servidora? Soc la mare Teresa de Calcuta. I el meu conte es diu així, Teresa de Calcuta, perquè és la meva història, és una història verídica. Però jo el que volia realment, el que volia de veritat, és ajudar els més pobres i necessitats del món. Es diu Teresa de Calcuta, està aquí, i és una història verídica i està recollida per Laia de Ahumada. Qui volia conèixer i seguir Jesús? Conèixer Jesús i seguir-lo a tot arreu, seguir-lo allà on vagi, escoltar-lo potser. Nosaltres, jo soc Maria, la mare de Jesús, i sí, volia conèixer-lo i seguir-lo. I jo soc Maria de Clopes, la seva tieta, i també volia conèixer i seguir-lo. I jo que soc Maria Magdalena, i soc la seva amiga i companya, i sí, volíem conèixer i seguir Jesús, però en realitat, de debò, el que volíem era ser les seves deixebles i viure com ell ens ensenyava. Història verídica que trobareu recollida en un vídeo que he anomenat Les dones de Jesús. Surten més dones, aquestes són les més importants, però n'hi ha moltes més. Són històries verídiques de dones que van conèixer Jesús i van voler ser deixebles seves i estan recollides pels evangelistes a la Bíblia. Ser guapo. Ser guapo. Jo em dic Riquet i volia ser guapo perquè era molt lleig, ja vaig néixer molt lleig. I la meva amiga, jo sóc l'amiga i no tinc nom. I jo el que vull ser intel·ligent perquè sóc molt tonta. I el que volíem en realitat, sabeu què és? Tots dos. Doncs volem ser estimats i acceptats tant com som. Riquet, el del plomall, és un conte popular que va recollir en Charles Perrault. Qui no volia fer riure? No volia fer riure. Devia ser un pallasso, no? Sí, sóc jo, sóc un pallasso.
I sí, el meu conte diu que no volia fer riure, però en realitat el que jo volia és que no se'n riguessin de mi. El pallasso que no volia fer riure. I és un conte d'autor i l'autor és Enric Larreula. Atenció perquè us faré un repte. Heu de triar la o les respostes més adequades per a aquestes preguntes sobre els contes que hem vist. 1. Quan va néixer Enriquet, la fada padrina li va dir A. Que es tornaria guapo quan estimés algú. B. Que seria molt intel·ligent i passaria el seu talent a qui estimés. I C. Que sempre seria lleig. 2. El poema Volverán las oscuras golondrinas A. Té rima assonant perquè a partir de l'última vocal tònica només coincideixen les vocals. B. Té rima consonant perquè tots els versos acaben igual. I C. No té rima. 3. La canción del pirata A. Es diu canción perquè és una copla. B. És d'art major perquè els versos són molt llargs. C. Les estrofes són octavilles i sextilles i la tornada és una copla. 4. La canción del jinete. A. Tots els versos són de 4 síl·labes. B. Es diu que és de rima lliure perquè no té rima. I C. És un poema d'autor desconegut. 5. La festa de Santa Llúcia. A. Totes les noies van vestides de blanc i porten una corona d'espelmes enceses al cap. B. Nois i noies van vestits iguals i porten espelmes. O C. Només Santa Llúcia porta una corona d'espelmes al cap. 6. Joulupuki. A. Era una cabra abans de ser un vellet. B. Viu tot sol al mig del Pol Nord. I C. Viatja en un trineu màgic que vola pel cel. 7. Les festes de Yule. A. Es sacrificava una cabra en honor del déu Thor. B. S'entrava un arbre dins de casa per recordar l'Yggdrasil. O C. Se celebrava que estaven vius i es recordaven els morts. 8. El circ. A. Només hi poden actuar els artistes que fan riure la gent. B. Té el seu origen en l'antic circ romà. O C. El pallasso és un actor que es dedica a fer riure la gent. N'hi ha de diferents tipus i es diferencia del còmic comunista perquè no es basa en jocs verbals. 9. Les dones de Jesús. A. Els que seguien a Jesús només eren homes. B. No se'n sap gaire cosa de les dones avantpassades de Jesús perquè no van fer res d'especial. O C. A l'Església Catòlica. Avui en dia les dones no poden assolir els mateixos rols que els homes. I per últim, 10. La mare Teresa de Calcuta. A. No es deia Teresa i no va tenir fills. B.
En una comunitat, les persones viuen juntes sense ser membres de la mateixa família, compartint espai comuns i fent tasques comunitàries. I C, en cap cas, els membres d'una comunitat religiosa podien ser soldats ni anar a la guerra. Les solucions, com sempre, a la propera activitat. I ara us donaré els resultats al repte. Sopa de lletres de les fades i follets de la nit de Sant Joan. Si us recordeu, havíem de trobar en aquesta sopa de lletres el nom de 10 fades i follets de la nit de Sant Joan. Poden llegir-se de dalt a baix, de dreta a esquerra, en diagonal i del revés, com vulgueu. El minairó, que seria aquest i aquest, el tenim aquí. Minairó. La bruixa està aquí. Bruixa. El familiar el tenim aquí. Familiar. La nimfa, aquí, de baix a dalt. Nimfa. El boet, aquí. Boet. La dona d'aigua, aquí. Dona d'aigua. El diabló, aquí del revés. Diabló. La padrina, aquí del revés. Padrina. El foc follet, aquí baix. Foc, follet, que és el follet del foc. I l'última, la sirena, aquí. Sirena. Un, dos, tres, les tres bessones us durem sols una estona, viatjant al cor dels contes. Tres ratolins són els nostres veïns. Si malgrat fem trapelleries, sempre sabem quan n'hi ha prou. I si la bruixa ens castiga, explicarem un conte nou. Un, dos, tres, vindrà la bruixa. Un, dos, tres, si la dibuixes. Un, dos, tres, li farem bromes. Un, dos, tres, les tres bessones. Adéu.